Star Wars on parlarem sobre art, manualitat, col·leccions, roba i molt més sobre Star Wars. I tot en català. Mare meva, Leia. Avui començarem amb aquests dos polsos de la col·lecció Longfly. Parlarem del seu estil, de la comoditat i de moltes coses. Doncs tenim feina, oi? Doncs sí, Doncs comencem. avui començarem pel bolso del Jango Fett Crossbody Bag, inspirat en el caçarrecompenses. Doncs sí, Leia, un caçarrecompenses molt famós i com vosaltres ja sabeu, va ser el model genètic dels clons de la República. L'única condició que va demanar va ser un clon sense alteracions, Boba Fett, que el va criar com si fos el seu propi fill. Jango Fett el van poder veure per primer cop a l'atac dels clons contra el Mace Windu. I ara parlarem del segon bolso, el bolso de cosplay del Boba Fett. Doncs sí, Leia, Boba Fett, un guerrer molt important a la galàxia de Star Wars, reconegut per la seva armadura i la seva nau Slave One. Va treballar pel Darth Vader i el Jabba Hutt. A la seva pare mort, el Sarlacc, el retorn dels Jedi, no exactament va morir, perquè el van poder tornar a veure al Mandalorià o al llibre del Boba Fett. I és que si us hi fixeu, cadascú per dintre té una tela diferent. Per exemple, aquest aquí té el del Jango. I aquest d'aquí té el Boba Fett. Cada un té el seu, Són exclusius. I és que a més també et venen aquí amb una corretja per poder-los penjar i poder ser ben còmode, que poden ser perfectament per una convenció de Star Wars o per un dia casual. Sí, i semblen molt resistents. Exacte! Si us ha agradat aquest vídeo, doneu-li un like, subscriveu-vos al canal. I sobretot, no oblideu de comentar quin és el bolso que més us ha agradat. Adeu!